Hola, bon dia, catalans i catalanes, xavals i xavales. Mira, ahir feia un dia fantàstic i ara està plovent. És que també aquest temps està ben boig. Avui el meu nebot m'ha dit a veure si puc fer aquella recepta tan bona que em surt de mongetes. Hi ha molta gent que es complica la vida fent mongetes, no en saben, no en tenen ni idea de fer mongetes. La gorra em caurà perquè m'estic enfadant. No en tenen ni idea de fer mongetes i ja us diré la recepta correcta per fer les mongetes. Aquí faré servir la mongeta arrocina que es diu, o també en diuen la Michigan, tot català, arrocina Michigan, tot català. Com podem anar bé així, senyors catalans i catalanes? No anirem pa bé així, però ja veureu com us quedaran bé aquesta recepta de mongetes de la Michigan, de la Rocina. Si seguiu les meves instruccions, que jo ja tinc una edat i más vale, com diu aquell refrán, más vale viejo que pellejo o algo així, no? Bueno, tanmateix, seguiu les instruccions d'aquest vídeo i veureu com us surten bé les mongetes. Avui no he fet ni un sofregit ni tonteries, a base de carn, de xoriço, de botifarra. Fuà, boníssim ha quedat això, boníssim. A veure, m'ha dit el meu nebot que ja s'està enfadant, per no dir emprenyant, que aquí no s'escriu, no se subscriu ni Déu. A veure si us subscriviu. Conxo, que haurem de fer un ERE, que no enteneu, que haurem de plegar el xiringuito. Subscriviu-vos al canal, home, poseu-li like, comentari, me gusta, jo què sé tu com funciona això, feu quelcom, vinga va, xavals, adentro vídeo, venga, adentro vídeo, venga, fot-li canya, Tano, fot-li. Vinga, va, ara atentos a la jugada, que es cuando lo matan, Aquí, a una cassola, amb una mica d'oli d'oliva, he posat una mica de panceta. Això ja va a gust de cada un, de quantes les famílies som. Una mica de panceta, una mica de sal, unes fulles de llorer. Aquí també hi poso una mica de xoriç picant, si us agrada picant bé i si no també. Remeno bé a foc lento, que això es vagi fent. Mentrestant he esparracat aquí una botifarra de pagès. Aquí a Girona tenim unes bones botifarres de pagès. Amb això no vull dir que la resta de Catalunya es quedi curta amb aquest tema, No la liem. Vinga, va, una vegada ja tengo això ben cuitet, li posaré una mica d'aigua, que no se m'enganxi, també li posaré una mica de pebre d'aquest vermell picant, i d'un altre que no sigui picant, el pebre vermell dolç. Remeno bé amb una mica d'aigua, ja he dit, perquè si no això es amargaria la vida. I ara aquí ja hi poso la mongeta Michigan, la Rocina. Aquesta mongeta, jo, tal com veieu, no la remullo el dia anterior. Res de remullar el dia anterior, al mateix moment la poso. Això sí, aquesta recepta és una recepta de xup-xup, No es fa de la nit a la mañana, En unes quantes horetes ho tindrem fet, això, No tingueu pressa. Tingueu pressa, però sortirà molt bo.
Com podeu veure, després cobreixo lleugerament d'aigua. Aquí hi ha bastants tips, no remullar la mongeta, cobrir-la lleugerament d'aigua i a foc molt lent, tapadet a foc molt lent. I al cap d'una hora i mitja, i això s'ha d'anar mirant, hem d'anar a veure un altre tip que em deixo, un moment. Cada quart d'hora aproximadament li hem de posar una mica d'aigua natural, per espantar, per baixar-li el foc. I si pot ser, aigua de garrafa, no em foteu aigua d'aquesta del grifo. Seguiu sobretot aquesta sèrie de tips, a foc molt lent, aigua bona, la mongeta sense remullar, i si teniu alguna pregunta, conxo, m'ho poseu a comentaris i jo us resoldré el tema. Aquí ja heu vist que sense sofregit, tot carn. Què pagaríeu per un plat d'aquests, Què us sembla, nano, aquestes vistes que tinc, Encara segueix plovent. No pot passar això. A veure, nanos, a veure, xavals, subscriptors del canal, què tal aquestes mongetes, Ja veureu que si seguiu tots els passos que he dit, ja veureu que us quedaran bones i no les comprareu un altre cop al supermercat, que les compreu allà per 2 euros i pico, i per 2 euros i pico en teniu si les feu d'aquesta manera, en teniu per 3 mesos. Posa'n 4, va, tirant a lo llarg. Quina mentira més gran. Apa, nanos, vinga, suscribiros al canal, que esto va viento en pompa. Apa!